que no es prenen les decisions importants que afecten el govern de la ciutat i per tant un problema com el que vosaltres plantegeu, que és el problema cabdal de la política d'aquest govern, d'aquest ajuntament, que ens ha de tenir la paraula i vosaltres us escolteu. Bé, moltes gràcies, senyora alcaldessa, senyors i senyores regidors. 5 anys més tard, pràcticament, tornem de nou a Badalona. L'octubre del 2010 es va organitzar la segona marxa de Catalunya contra l'atur. En aquesta vegada aquests són els objectius, la precarietat, la pobresa i la desigualtat. Aquesta és una marxa a la tercera, que té un contingut intercomarcal per tant del conjunt de Catalunya, que la fem a uns dies que són difícils, però sobretot l'assumim. Hi ha hagut motius per la joia. Tenim un bon de canvi que s'ha notat després de les eleccions municipals i autonòmiques a Catalunya i a l'estat espanyol. I tenim davant nou, sobretot al Parlament, unes lleis fruit de les LPs que s'han gestionat els darrers temps, que són molt importants. És per això que nosaltres hem vist que era necessari fer aquesta marxa ara. I les nostres reivindicacions, resultat també de l'acord ampli de les entitats que donen suport, més d'una cinquantena d'entitats, la Comissió Promotora de la Renda Garantida de Ciutadania, la Comunitat de Catalunya, els moviments reconeguts com la Plataforma Defensa de la Hipoteca, la Mare Pensionistes, el moviment veïnal, pràcticament la majoria dels sindicats, partits, forces polítiques que tenen representació al Parlament i altres que segurament la tindran en temps, tenim un ampli ventall de forces molt representatives de la ciutat catalana. Dintre d'aquestes reivindicacions hi ha 5 més una que hem afegit al final. Una primera que és molt important, que és que nosaltres convidem els ajuntaments a fer tot el possible per la derogació de la reforma laboral, la darrera, però també de tot el sistema de precarietat que s'ha construït alrededor, al torn de les anteriors reformes laborals. Aquesta darrera reforma laboral pacifica la destrucció de més d'1 milió de llocs de treball, ha significat la pèrdua de molts drets laborals dels treballadors i treballadores i ha significat també una disminució dels salaris terrible que ha conduït que ara treballar no significa no ser pobre. Pots ser pobre i treballar. La dada que més d'un terç del mercat laboral dels treballadors i treballadores tenen salaris inferiors al salari mínim o al mínim. I això també és a Catalunya. Pensem que hi ha una tassa que és aquesta derogació. Sabem que les competències de l'Ajuntament són limitades, però pot fer pressió política amb mocions que s'elevin tant a la Generalitat, al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats, per una cosa que pot fer dintre de les seves competències. I és que els treballadors i treballadores de l'administració de l'Ajuntament, de les empreses que tenen compromisos, contractes amb l'Ajuntament, compleixin normes dignes i no apliquin aquesta reforma laboral indigna. Això sí que pensem que es pot fer. La segona qüestió és l'aprovació d'aquestes dues lleis. La Renda Garantida de Ciutadania de Catalunya, que hem de recordar que van començar el 2011, després de la gran retallada que va fer el govern de la Generalitat contra els pobres. Aquesta Renda Garantida de Ciutadania, aquesta proposta de llei, ha tingut molts problemes per l'oposició sistemàtica del govern de la Generalitat, que ha fet tot el possible per dilatar amb els temps. Però el tema següent és una llei que està per la via d'urgència i possiblement, si no fem tota la pressió, amb l'acurtament de la legislatura, potser no es pot aprovar. Pensem que en aquesta proposta de llei podríem erradicar la pobresa a Catalunya.
és una proposta de llei que va tindre 121.000 signatures i té el suport de 80 entitats, molt més ampli inclús d'entitats que la donen suport a la marxa. I això es veurà en les properes setmanes i farem tot el possible per pressionar en dos sentits. Que s'aprovi abans que finalitzi la legislatura i que no retalli, perquè hi ha també les esmenes que s'han presentat que són també inadmissibles, perquè alteren radicalment el contingut d'aquesta proposta de llei. No se pot agafar la renda ciutadana garantida per fotre per la finestra una reforma de la renda mínima d'inserció. És una altra cosa. Una altra proposta que està ara mateix dintre del Parlament, també per la via d'extrema urgència, que nosaltres hem donat suport, és la llei d'emergència habitacional i contra la pobresa energètica. És possible que si fem tota la pressió, aquesta sí que aconseguim que s'aprovi els propers 8 i 9 de juliol. Per això, la nostra arribada aquests dies té també tot un sentit de dir, de pressionar perquè s'aprovi tal com està. Tenim altres reivindicacions que passem a que us proposem. Un ja s'ha avançat cap a la reducció de la jornada sense la reducció del salari. No es podrà resoldre el problema de l'atur en aquest país de l'ocupació si no fem aquesta distribució. A la pràctica el que està passant és que els que tenen treball treballen més de les 40 hores i altres se li imposa com solució forçosa contractes de temps parcial que significa també un salari de misèria. Això és el que està passant i una de les maneres d'evitar això és que es distribueixi el treball existent sense reducció del salari a costa de tot l'augment de la productivitat que hi ha hagut els darrers decennis en aquest país que no s'han distribuït als treballadors, sinó que han anat tots a la butxaca dels empresaris i dels banquers. Això pensem que vostès també poden fer coses, fan coses dintre de la seva competència, però és veritat que una llei d'aquest caràcter és una llei avui per avui competència del Congrés dels Diputats. Una altra qüestió que fem a aquesta carta és el tema de les pensions. És molt miserable la retallada efectiva de les pensions per la via de no actualitzar les pensions amb l'IPC. Això ha significat retallades efectives per la gent pensionista, però no solament per ells, sinó per les famílies que avui són dependents de les pensions dels pares o dels avis. Per tant, nosaltres també plantegem aquesta pressió de les institucions dels ajuntaments que demanin que això ja per finalitzar es tenen que actualitzar les pensions amb l'IPC i que tot el que s'ha retallat es té que tornar als pensionistes. I finalment té una reivindicació que ha sortit fruit de la discussió i perquè ha sigut molt actual dintre del procés d'elaboració d'aquesta marxa, que és que hi ha actualment un tractat que s'està debatent d'una manera opaca a les espatlles dels pobles, que és el tractat d'inversió i comerç, o d'internacional d'inversió i comerç, que en el cas que s'aprovés implicaria un espoli de la democràcia a tots els països d'Europa, que el poder de les transnacionals seria més important que el poder dels parlaments i del poble i que això no puguem permetre en ningú cas. I pensem que és un moment també d'accions de rebuig, també des dels ajuntaments, de rebuig a l'aprovació d'aquest tractat. Això és el que nosaltres us donem amb aquest dossier. També hi ha, us hem posat la carta reivindicativa dels aturats i també les mocions que van passar als ajuntaments a la marxa del 2010, perquè veieu quines coses s'han agafat, quines no, quines queden pendents dintre dels deures dels ajuntaments, almenys el que pensem al moment d'aturats, coses que encara no s'han fet, etc. Acompanyem també amb el diari de la marxa que hem distribuït i distribuirem al llarg de la marxa. Gràcies. En tot cas, dir que aquest nou govern, que és el que estem encara no hem fet el per poder començar a provar coses, però aquest nou govern està en absoluta sintonia amb les reivindicacions que feu
Nosaltres